Bones tardes, amics meus tots. Al vídeo anterior vam estar parlant d'unitats i de personatges. Ara parlarem de perfils d'armes, segona part, de datasheets, o sigui de les fitxes de les unitats, i per últim del sistema de punts. Bé, doncs comencem parlant de l'armament. Ens han especificat què voldrà dir que sigui una arma acoplada, una twin link. Bàsicament, el que faran a les armes acoplades és que dispararan el doble de vegades. Com podem veure, en aquest perfil que ens mostren tenim un Volter pesat, però és acoplat. Per tant, és pesada 6, en compte de ser pesant 3. A part d'això, sí, podem apreciar el seu perfil, però, bueno, bàsicament la novetat és aquesta, que seran el doble de trets. Amb les combiarmes també hi ha un canvi molt important. A partir d'ara es poden disparar les vegades que vulguis. La combifusió, per exemple, pots disparar les vegades que vulguis. Però també tens l'opció de disparar tant el Volter com a la combi. En aquest cas seria el fusió o el plasma o el graviton o el que fos. Podries disparar les dues coses alhora, però amb un penalitzador de menys 1 a l'impactar. Això també està molt bé, és interessant. I de pas també ens mostren com és un fusell de fusió que fa un dau de 6 de mal, que té un menys 4 de penalitzador de la salvació d'armadura, té força 8 com abans, i que a la meitat de distància es tiren 2 daus de ferides. Clar, abans tenies a meitat de distància tiraves 2 daus a l'hora de penetrar blindatge. No, sí, a l'hora de penetrar blindatge, sí, a l'hora de sumar la força per superar el blindatge, però com en aquesta edició no tenim blindatges, doncs duplica el nombre de ferides, duplica el nombre de daus per decidir les ferides. I després ens parlen de les armes explosives. Les armes explosives són aquelles armes de plantilla, d'àrea gran, de plantilla no. Doncs en aquest cas s'ha substituït per tantes ferides com daus de 6. En aquest cas tenim un canó de batalla, tenim el perfil de força 8, penalitzador de 2 a l'armadura, i fa un dau de 3 de mal, però la novetat la tenim en el tipus, que és pesant dau de 6. Ara, en comptes de ser una plantilla, ara farà un dau de 6 ferides. Un dau de 6 impactes. Per diferència gran, un dau de 6 impactes, cada impacte dels quals farà un dau de 3 ferides. Molt bé. Sí, no? Ho heu entès? Perfecte. Doncs això són les novetats de les armes. Ara anem a parlar de les novetats dels datasheets. Datasheets són els perfils de les unitats. Doncs aquí ens ensenyen els Rubric Marines, que són els marines aquests del caos, crec que són dels Milijos, aquests que van sortir fa... No fa molt van reesculpir les miniatures i eren impressionants així, com un rotllo egipci superxulo. I aquí veiem, primer de tot veiem el tipus, a la part superior a l'esquerra tenim el tipus de tropa. Això és una tropa, tipus tropa, pot ser atac ràpid, pot ser apoyo pesado, en funció de la iconografia que us vaig ensenyar. Crec que fa 1 o 2 vídeos que us vaig ensenyar les diferents iconografies. Doncs aquí ens estaria mostrant el tipus d'unitat. Després els power levels, que els power levels són com un sistema de punts que s'utilitzarà només per partides transfundístiques o partides obertes, o sigui, no seran el sistema de punts per les partides competitives. I a partir d'aquí veiem tots els perfils dels marines, amb les seves opcions, el seu armament, que podríem estar comentant aquí els armaments que surten, que són molt interessants, com per exemple que les armes de força fan un dau de 3 ferides, o que hi ha pistoles que poden fer un dau de 6 impactes. Aquí hi ha moltes coses interessants que us podeu mirar i que podeu començar a treure conclusions de com aniran les coses en aquesta nova edició. Però bé, bàsicament aquí tenim les opcions, que les opcions ens fan afegir més power rating. Després tenim el Wargear Options, les habilitats com els Psychics, Faction Keywords, que són com una espècie de paraules clau que identificaran aquella unitat, i keywords en general,
Aquestes keywords segurament s'utilitzaran perquè hi haurà normes que afectaran, per exemple, a Heretic Astartes. Doncs llavors amb aquestes keywords ho trobarem ràpidament. Mira, aquest és un Heretic Astartes. Molt bé, doncs això seria la fitxa de personatge. Llavors, ens han comentat també que hi haurà un sistema de punts que serà molt semblant al que tenim actualment i que una de les coses més o menys passaran a la mateixa quantitat de punts. Aquests punts, una de les novetats és que no estarà amb el datasheet, estarà a part. Això facilitarà que els punts que valen les unitats o les armes pugui fluctuar en el temps sense que afecti els llibres on estiguin els datasheets. Els datasheets pot ser que no canviïn tan freqüentment com els punts, i els punts en funció del meta, en funció de si una unitat l'estan explotant massa o una unitat l'estan explotant massa menys, doncs pot ser que facin una pujada o una baixada de punts. Llavors prefereixen tindre els punts separats perquè sigui més senzill poder actualitzar en un moment donat els punts sense que afecti la part del datasheet. Una altra cosa interessant que ens han ensenyat, a part del tema de la formació d'exèrcit, és que ens podem reservar punts en concepte d'invocacions. Per tant, nosaltres podem agafar i dir, mira, aquests 200 punts els tinc en concepte d'invocació i com que jo tinc un psíquic que pot invocar, en el moment que invoqui podré agafar aquests 200 punts i invertir-los amb la unitat que en aquell moment pugui decidir, com per exemple una unitat d'atac ràpid, una unitat de tropa de línia, una unitat de suport pesat. Es podria decidir en aquell moment. Això ens dona un ventall tàctic increïble en funció del que hi havia abans, que era senzillament jo vaig creant miniatures gratuïtament, sense control, venga demonios, doncs això s'ha acabat i ara tenim la possibilitat d'escollir què sortirà en funció dels punts. Suposo que hi haurà més factors que influiran, però de moment és això i ens dona un factor tàctic bastant interessant. Molt bé, i això és tot. Crec que demà parlaran de transfons, per tant segurament jo no faré vídeo demà. No sé, que sigui una cosa molt xula. I no sé què hi haurà demà passat, però bé, segurament d'aquí 2 o 3 dies torni a fer el meu vídeo explicant les novetats que ens han explicat, més potser algun rumor i tot el que vagi sortint, bàsicament, tot el que ens vagin deixant, totes les pistes que jo pugui arreplegar, us les ensenyaré. Molt bé, doncs això és tot. Gràcies per veure el vídeo, feu like si us ha agradat, feu dislike si no us ha agradat, comenteu, feu el que vulgueu, que jo també ho faré. I vinga, bona nit i tapa't.